Hello everyone and welcome back to the Polyglot Grind again, and today as promised I'm going to speak a bit of Catalan. I actually meant to make this video a couple days earlier, but I was kind of busy and I forgot, so I'm going to do it today instead. Alright, donc avui voldria parlar una mica de català. Em fa una mica de por parlar català perquè ja sé que encara no parlo molt bé, però apa. Doncs vaig aprendre català el tercer dia d'abril. Això vol dir que ja porto 17 dies aprenent-la. Um, tinc moltes ganes de conèixer la cultura catalana des de la seva llengua mateix. Ja sé que puc aprendre sobre la cultura catalana des de castellà, però crec que seria millor aprendre sobre la cultura des de la seva llengua mateix. Um, uh, Malauradament, no he tingut moltes oportunitats de parlar català perquè no conec molt gens que parlen català aquí a Canadà. Doncs no parlo molt bé, però puc entendre més que puc parlar perquè veig TV3 cada dia i m'agrada molt. Um, Podria dir més, però necessito més paraules. Doncs faré altre vídeo um, uh, at the end of the month. No sé com es diu en català, però sí. Moltes gràcies per veure la meva vídeo i uh, fins ara. Moltes gràcies. Adeu.